Bon dia, ella és la Laia, l'Annelies, la Carmen i jo, l'Antonio, i ara us explicarem el flautista d'Hamelin. Hi havia una vegada un poble tan petit que hi havia molts gats. En aquell poble tota la gent no es parava de queixar. Un gat m'ha trencat la meva cortina. A mi m'han trencat la porta. A mi m'han trencat la finestra. A mi se m'han menjat el meu hàmster. L'alcalde va trucar a un cavaller i li va dir: «Cavaller, demà vens al nostre poble». A l'endemà, el cavaller va arribar al poble i va dir: «Em diuen flautista d'Hamelin». L'alcalde va pensar: «Aquest noi no pot ser un cavaller, no porta ni escut ni espada, ni espasa, només porta una petita flauta que deu sonar molt bé». «D'acord, te donaré una última oportunitat. Si ho fas, te donaré la teva propina». El flautista d'Hamelin va portar els gats al riu. Ell es va ficar al riu i els gats també, però com no li agraden l'aigua es van ofegar. Amb aquella música tan dolceta, els nens el van perseguir. I una dona es va adonar que els nens no hi eren. «On estan els nens i nenes?» El flautista d'Hamelin va portar els nens del riu a casa una altra vegada. L'alcalde li va donar la seva propina. I a més, li va donar un paper per quedar-se amb aquell poble. El flautista ha tocat i els gats han marxat.